i llavors també sí, això. Si la tiren a la terra. No corro bajo los que tienen aquí. Polvo? Tot el reconeixement, la dedicació de tantes i tantes persones que han aconseguit que aquest casal d'avis tingui la riquesa i tingui tanta gent disposada a gaudir, a disfrutar, a ajudar-se, com sabeu tots vosaltres. Es verdad, corazón, sin pensar,